I promised I would wait for you, but I'm getting so impatient. Tell me that you're ready now. This room is big enough for two, and I wanna do that something, something that will blow your mind. Do you know the things you do to me? Touch me and I'll make you understand. Dance with you. Let me take you under when nobody can see. I just wanna dance, dance, dance with you. Harder than a summer, so put your hands on me. Put your hands on. Tots i totes, benvinguts a una nova temporada de Soul Runners. Hem passat dos anys on no podíem estar així amb vosaltres, on tots ells no podien ser els protagonistes d'este programa que tant ens encanta fer així a Telesafor, però per fi tornem a la primera cursa d'esta nova edició, la cinquena edició del circuit de curses populars Safor Valldigna. Tornem una vegada més, un any més, una temporada més, per estar amb tots vostès, per aportar als protagonistes, als corredors i corredores, als runners, als finishers d'este circuit de curses populars Safor Valldigna, per a que ells en compten, bueno, per una banda les ganes que tenen del circuit, que estic de segur que estan totalment amb milions de ganes de tornar al circuit, i també evidentment per a recuperar la tradició d'estar així amb vostès i contar, per què no, que estem en la 17a edició de la Volta a Peu a Xeresa, que és la primera de les proves, de les 17 proves que viurem amb tots vostès com sempre a Telesafor. Així pues, sense més, com comença Soul Runners. Ja dins de l'ambient, de l'entrega de dorsals en esta primera prova, en esta primera carrera, i com no podia ser d'una altra forma, ens trobem amb un dels organitzadors també del circuit de curses populars. Quique, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Que ganes tenia de veure-vos. Precisament el que anava a dir-te, que ganes tenia de trobar-nos de nou. Totalment, totalment, totalment. Bueno, 5 edicions ja, comencem una nova edició després de 2 anys i així, que no sabíem massa bé què anava a passar, tornem a estar així, no? Com han sigut estos mesos? Pues ha sigut guai, perquè al final estàvem mirant les altres proves que havien decaigut un poc la participació, i podem dir que a fecha d'avui les inscripcions han pujat, o sigui que estem molt contents. També ha pujat la participació de la dona, que estem superiors al 30%, i tot superguai, molt bé, molt contents, molt contents. Bueno, de menys mundos de yuppies, sembla, saps? La calle de la piruleta, que deia aquell. Que realment el que sí que estem veient és un ambient molt xulo. Noteu que la gent tenia ganes d'això, no? La gent mos parava pel carrer i mos comentava, quan es comença el circuit, que tinc ganes de veure'm en Telesafor. I doncs ja estem així, ja estem així. Ja estem així una temporada més. Què t'està dient la gent per així? Perquè sentit també que la cursa serà un poc més curta de l'habitual. Com veus a Xeresa com a primera prova? A Xeresa sempre dona un tracte espectacular. Este any, com sabem que l'any que ve és una elecció, hi ha un carrer que està tallat per obres, no? Quan totes les poblacions sofreixen. Molt bé, té 8 quilòmetres. Antes tenia 9 o 200, doncs ara en té 8. Que s'agraeix, s'agraeix. Un poc més curtet. El temps, a més, està... Perquè Xeresa sempre és la cursa on més calor patim, amb molta diferència. Avui estàs respectant-nos, aixina que... Tu vas a córrer, per cert, no? Sí, sí, sí. Bueno, a córrer. Així. A mi m'agradaria que mostrés el dorsal. És una autèntica passada, eh? La samarreta del circuit, el dorsal, el nou logo, que està espectacular este any. Bueno, us heu currat, teniu ganes. És que es nota una barbaritat. Sí, sí. M'agraden moltes ganes. Tenia moltes ganes, 2 anys parats,
i tenim moltes ganes. A seguir disfrutant. I a córrer, eh? Vinga, estarà. El que està passant molt avui és que hi ha molta replegada de dorsals, evidentment, tan sols de la prova com també del circuit. Aquests dorsals que ja hem vist en Quique, que és una autèntica passada la qualitat dels dorsals. I volem preguntar, per exemple, a aquesta xica, molt bona vesprada. Bona vesprada. T'ha tocat? M'ha tocat, la loteria. Bueno, esteu fent entrega de dorsals, m'imagino que avui, com és la primera prova del circuit, està tot el món venint pel dorsal, molta faena, molta botxeria per així, no? Però no tot el món que voldríem. Falten... Ah, mira, sí que n'hi ha així prou encara, mira. Ostres, en totes encara queden massa dorsals. A més de veres que és el primer dia, queden encara 16 proves per davant, se'n replegaran més, però bueno, el que sí que es veu és molt d'ambient. Ai, molt. És que sos molt bonico, sos molt bonico. Noteu que la gent tenia ganes, no? Sí, sí. De 2 anys sense circuit. Bueno, nosaltres que hem vingut de la Marina, ara el de la Safor. Això és o que tiro perquè me toca, això és un no parar. Darrere d'un circuit un altre. Exacte. Bueno, pues a seguir donant dorsals i a veure si s'anima un poc més la gent. Sí, sí. I vosaltres que vos reflegeu. Exacte, com sempre. Moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, molt de dorsals estem entregant avui, no? Primera cursa, això va a tope avui. Això està, jo acabo d'arribar a patxudar-lo, que se'm van corregues a la carrera i no arriben. Jo dic, pues jo vos relevé. Jo em posaré ahí. Molta gent, bueno, estem veient gent del 1200 per així. Arribarem a 1200 en esta edició, pot ser, no? Pot ser, perquè tenen tots ganes de ja de començar. Estàs notant en l'ambient, això de les ganes, després de 2 anys? Sí, sí, jo he anat a poques carreres, ara estic anant a més, però a ajudar. I estic mirant que cada volta hi ha més gent que va apuntant-se, veu que tenen tots ganes de córrer i, a més, un de força. Això, i damunt, la germanor que n'hi ha així, això no es viu en un altre lloc. No, no, es coneixen tots. Molt bona vesprà. Hola. T'has trobat el micro davant, així no sense voler. Ah, quin susto. Mira un poquet a càmera, que si no en casa no eixiràs tan guapa. Com és de l'entrega de dorsals? Com anem? Pues jo crec que portem molt bon ritme i anem a tancar. Així tot sempre n'hi queda algun que estem esperant per a donar el sol. Ara entra una persona. Home, és que estem a punt ja de començar la cursa, ja no queda pràcticament res i ja hem d'anar-nos en tots cap allà, no? Sí. Però bueno, l'ambient bé, no? Està notant un bon ambient. Bé, i a més fa avui una temperatura ideal, jo crec, per córrer, eh? És que sí. Ens deixes veure un dels dorsals per veure com són? Perquè és que, com dèiem, tenim dorsals nous, logo nou, posa el club, posa el nom, és que este any estem petant-nos, és una locura. Sí, sí, sí. Està cada vegada millor. Cada vegada millor. Quan portem 12 edicions veuràs tu. Vale, pues a seguir treballant. Moltes gràcies. Gràcies. La veritat és que no podem negar que l'ambient és espectacular. Mira, seguís-me, Rebeca. Anem a pegar una volteta per a que vegueu la barbaritat de gent que tenim avui ací a Xeresa en esta de 7a edició de la Volta a Peu a Xeresa, primera de les proves del circuit de curses populars. És impressionant. Mires on mires, n'hi ha corredors, n'hi ha corredores i n'hi ha gent amb ganes de tornar a començar este circuit de curses populars. Anem a ajuntar-nos ací, en este grup de Dénia. Molt bona vesprada. Veniu des de Dénia, imagina, no sé si tots, perquè tu no portes la de Dénia, sí? Sí, sí, sí. Circuit a peu, bueno, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Teníem ganes de circuit de curses populars? Sí, per suposat. Veniu de la Marina, m'imagina, no? Sí, hem acabat el circuit de la Marina Alta i ara pues, comencem el de la Safor amb molta il·lusió, amb amics, què més podem demanar? La veritat que és espectacular l'ambient que n'hi ha, teníem ganes, primera prova del circuit. Aneu a intentar fer les 10? Anem a intentar, serà difícil, però perquè en estiu hi ha molts compromisos i... Molts dinarets, de festes de poble... Correcte. Paellete... Correcte, intentarem, però el que puguem. Bueno, vaig a preguntar-los a ells també, eh? A veure, Fran, Emma i Alexia i Pedro Vicente. Estan així tres amb la samarreta de Balearia, de Dénia Corre. Bueno, corre. Teniu ganes de vindre, no? Sí, teníem moltes ganes, ja feia dos anys que no veníem i ara, pues... Venim del circuit de la Marina, com ha dit el company. Mira, jo li he llevat el dorsal i he posat este, o sigui que perfecte, i a disfrutar-les, a fer el millor que puguem i fer les màximes. Teniu aspecte de runners professionals, vosaltres. A quin ritme feu la cursa, va, conta? Hi ha temporades que hem entrenat més, nosaltres que... Però som populars, al final es tracta de... Però bueno, no deixa de ser també un poc la filosofia de què tenim d'entrenar, vindre a les curses... Després d'això, m'imagino, vaig a preguntar-li ara, Emma i Alexia, m'imagino que seran, no sé, les teves filles, no? Correcte, jo soc... Això li ho dediques a elles. Per supost, per supost. Després d'això, què fa? Vull dir, te'n vas a fer-te un refrigerio, a fer-me germanor, a fer pinya... M'imagino que això també és un poc la clau des d'això, no? Home, jo dos coses recordo d'aquesta cursa. Una és que està molt ben muntat i molt d'ambient, i una altra, les cervesetes i el gelaet i el meló d'Alger que mos fiquen... El meló d'Alger!
El meló d'Alger. Vaig a dir-te que jo en el últim circuit em vaig convertir en el catador professional del meló d'Alger de tot el circuit. En este vaig a repetir, estic segur. Perfecte, esperem el teu rànquing. Anirem seguint-te. Bueno, Pedro Vicente, estava veient el que estava apartant-se. Dic, no, que t'haguessis ir també. Bueno, tu vens a la samarreta de mànega llarga, o sigui, de mànega vull dir curta, no la de tirants, que també s'ha de mostrar totes les samarretes que tenim de tenir a córrer. Sí, sí, tenim de tots els tipus. I jo trobo que en esta passaré un poquet de calor, però bueno. Bueno, avui, històricament, Xerès és una de les curses més caloroses i avui ens està respectant prou. Sí, avui n'hi ha un poquet de núvols i, per lo menos, així no, trobo que acompanyarà. Pues a gaudir. Vinga, gràcies. Bueno, anem a seguir buscant més protagonistes, perquè al final els autèntics protagonistes són, per exemple, ells que han vingut fins a Xeresa, són d'un poble proper, jo ho sé, no te'n vaig. Tots els anys em passa el mateix. Des de Xeraco, no veniu? Sí, venim des de Xeraco. He de dir que me flipa a morir l'equipatge, la samarreta que heu escollit, és una passada. Moltes gràcies, va ser una equipació que la vam fer l'any passat, però per tema del coronavirus no vam poder estrenar-lo i esperem ara en el circuit passejar-lo. Sembla que és com una orografia, no?, d'una muntanya, està la Font de Chopet, el Pilar de Don Carlos... Tot l'emblemàtic, el Mont d'Uber, home, el Mont d'Uber, el paisatge que tenim ací de muntanya. La veritat és una passada. Bueno, teniu ganes de començar el circuit, no? De ganes de córrer, del circuit i de lo que siga, de que mos deixen córrer i en pau. I de fer germanor. Sobretot, clar, això, importantíssim. Pues a seguir gaudint, bueno, ells no volen eixir, però tenen un gran equip, que consta, que estan ahí apartant-se. Però així tu ets el president, t'he sentit? Jo, el president del club de Corre Xeraco de fa 3 anys. Vale, pues enhorabona i a seguir mandant. Moltes gràcies. A seguir manant, li dèiem. Anem a seguir buscant. Mira, per exemple, vine per ací, que ací tenim a més corredors i corredores, anem a buscar-los, perquè ells no vindran, però nosaltres els buscarem. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Ostres, la pillat aixina de sorpresa. Com estàs? Bé. Bueno, tu també eres de Xeraco. Estem ací, trobamos en el Xeraco. És que acabem de parlar en l'altre club de Xeraco. Com estàs? Bé. Tenies ganes de circuit? Ua, no estic molt entrenat ara. No, ara no? No. T'has passat ahir 2 anyets, ahir, tranquil·lament, i de repente has vist que el circuit estava allà. Ara m'ha fet dominguero. I ja veurem si acabem ja, acabant ja va bé. M'han dit que són 8 quilòmetres, que ha baixat un poquet. Intentarem acabar. 8 es fa segur. I això és una alegria, tanta gent per ací. Bueno, moltes gràcies. A tu, adeu. No se'n van, no se'n van, estan ací nosaltres. Vine. A veure, el toc de... Què passa ahí? El toc de l'esquella. El toc de l'esquella, d'on és la samarreta? Esta samarreta és d'una campana que n'hi ha ahí en Xeraco. Molt bé, molt bé. En la muntanya. La van fer en commemoració, imagina, d'algun club, d'una cursa, d'alguna cosa... O perquè t'apetia? De l'esquella, sí, la veritat que sí. Bueno, tenies ganes de circuit, no, José? Sí, començar ja en les carreres i en la normalitat. Que 2 anyets, s'han fet llargs. Ja, molt llarg, la veritat que sí. I vas veient a gent que veies antes, la veritat que sí. Exacte, tornem a ajuntar-nos, com els pesats de la tele, que també torna... A la normalitat, la veritat que sí, molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies i a gaudir. Vale, vinga, adeu. Bueno, mira la festa que tenim amb l'speaker, amb tota l'organització, amb la música, allà estan els trofeus per ahir proper també. Això és una autèntica festa i anem a seguir preguntant a més gent a veure les ganes que tenen de cursa, de córrer, de passar-ho bé. Per exemple, esta xica, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Tenies ganes de circuit? És el meu primer circuit. M'han redrat un veí que me va contar totes les carreres. Havia fet carreres més populars. El va fer goleta, com sol dir-se. I vaig enxuafar les meves amigues que també han vingut. A veure, tu eres... Ús, és que... M'imagino que serà el teu nom, no? I el de les teves filles. I de les meves filles. Natàlia, Estela... Estela, la Màfia Melchor, que també ha corregut, i Sofia. Bueno, i vas a dedicar-li-ho a elles, imagina. Claro, claro que sí. I així no m'agrada gaudir. Sí, moltes gràcies per tot. Que gran, que simpàtica, Estela, has vist? Anem a buscar-me gent. Este home està molt concentrat. Molt bona esprada. Bona esprada. T'ha vist molt concentrat. Bé. Estàs visualitzant l'objectiu? No, estic preocupat, llavors si l'acabe. Que fa temps que no corre. Home, segur que sí. Una fe més curteta, Estela. Sí, sí, és més curta. 10 quilòmetres està bé. Tenies ganes de córrer? Sí, clar que sí, sempre ganes de córrer. No, pues a disfrutar-la. Vale, vinga. Anem a clavar-nos més, així, en el meollo, que ens agrada el meollo a nosaltres. Mira, s'ha pegat la volta i mateixa, ja no t'escapes, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Bé, tu eres Paco Martí. De Paco Martí, de Verger. Des del Verger. Tenies ganes de circuit, Fa massa anys que no en teníem, 2 anys sense circuit no pot ser. Han acabat la Marina i estem així a la Safor. En quant vas a fer estos 8 quilòmetres, a veure, conta'm. Sobre... entre 35 i 40 minuts. Bueno, està molt bé, està la mar de bé. Està bé, sí. Mira, van a posar-li les ulleres. Alguna persona estarà buscant les que li guardaran. Bueno, pues si algú les troba el dijous estaran per ahí. Bueno, moltes gràcies. A vosaltres.
Això és una autèntica passada. Mira, Tomi, anem a preguntar-li. Com estàs, Tomi? Bien, pues mira, llevo dos días sin poder entrenar. ¿Por qué tengo que mirar allí? Donde tú quieras, puedes mirar donde tú quieras. Ah, vale. Pero tienes ganas de correr, eso sí, ¿no? Sí, tengo muchas ganas de correr. Incluso ya me sabe mal no apuntarme al circuito este año porque tengo otras carreras que hacer y aparte tengo... Pero por lo menos disfrutas carrera a carrera las que puedo. Sí, eso sí, eso obvio siempre. Yo siempre... A vivir, Tommy, gracias. Gracias, tío Marc. Esto es una locura, esto es una locura. Mira tú, la alegría de así de... O sea, sí, es una pasada. Estaba mirando así un momento, que bien que no volían, que no digan que no volían. Es que estaba mirando, o sea, ayer... A Xina, de Rapa Fuig, estava mirant vos, estava dient que no vinga. Això passa així. No. Ey, es lo que hay, va. A ver si nos sale bien. Seguro que sí. ¿Cómo estás, María? Bien, muy bien, muy bien. ¿Tenías ganas de circuito? Sí. ¿Llevas corriendo así bien mucho tiempo? Sí, lo que pasa es que es una manera también de hacer algo, no quedarte en casa. Claro, pues imagínate ahora en el sofá tirada, comiendo ganchitos. Hay que salir. Y además, después, también lo puedes hacer. Quiero decir, tú corres, lo pierdes todo y luego lo ganas de otra forma. Exacto. Luego nos hinchamos a sandía que nos dan al helado. Espectacular. Por cierto, mira. Mira, que está portando la visera, ¿no?, del circuito, está bien, ¿no? Sí, para mí es cómoda, pero luego veo que nadie la lleva, pero es súper cómoda. Cada uno hace lo que considera, aquí no pasa nada. Mejor así. Bueno, pues a disfrutar. Bueno, gracias, ¿eh? Si es que moltes vegades diuen que no, però en el fondo valen. Bueno, pues ya estem a puntet de començar en la cinquena edició del circuit de curses populars a Forba i Digna. Queden, res, minut i mig per a que comence esta prova número 17 de la Volta a Peu a Xeresa, que és la 17 d'esta prova, però és la primera de les 17 que viurem a Telesafor en Soul Runners. Estan tots a puntets de començar, estan nerviosos, estan tensos, estan en eixa espera activa que tenen tots els corredors i corredores a puntet de començar. I nosaltres el que anem a fer, bueno, pues com sempre, anem a apartar-nos un poquet per a no molestar en l'eixida i anem a mostrar-los a tots vostès com és d'emocionant l'eixida de la primera prova d'esta nova edició, d'esta cinquena edició del circuit de curses populars. Així, pues, ens apartem i que comence la cursa.
Estem ara en la zona intermitja de la prova, estan tots els corredors donant-ho completament tot, els corredors i les corredores, i volem mostrar-los una tradició que ja no podria ser d'esta cursa ni de ninguna de totes elles, sense, per una banda, els voluntaris i voluntàries, i per l'altra, el meló d'Alger. Això és espectacular, això és una locura. Ja el dic jo, ja vos puc assegurar que si em deixen al finalitzar provarem un trosset per veure com estan. I evidentment tot això és possible perquè elles estan tallant-lo. Elles estan deixant-ho tot, elles i ell, deixant-ho tot a la perfecció per a que els runners quan acaben estiguen desfogats ja i puguen menjar un trosset de meló. Com estàs? Bé. Jo li dono l'esquena a la càmera, que si no, no serà guapa en casa. Clar. Que... Així van ajudar a veure que... Bueno, primer conta'm, com està... Què pinta té el meló? Perquè té un coloret molt bo, eh? De pinta i de sabor, superbo. Espectacular, no? Això, això... Mira, mira, mira. Que mos ha regalat per col·laborador nostre, tots els anys es porta molt bé i mos ha regalat enguany que està el meló caríssim, el xic ha tingut el detall i especials, sempre triomfa. Enguany ja no sentim això de 3 melones 5 euros, això ja no sentim tant, això ja canvia. Tot el món vindrà així i no passarà ninguno que no tasti el meló. Ninguno. Bueno, com heu notat l'ambient? La gent tenia ganes, no? De cursa, de circuit. De 800 a 900 persones en guanyes, total. Ha sigut un any... Vosaltres teniu també ganes de tornar a organitzar una cursa com aquesta, no? M'imagino. Dos anys molt dolents, dos anys molt, molt roïns. I la gent, pues, seguida, només li ha donat una miqueta d'aire, uah, ha deixit per escopetejats. Bueno, pues jo sabeu, vos puc dir que ara quan estiguen tots per així i acabem el reportatge, jo sempre l'acabo provant un trosset, em deixareu agafar-ne, no? Suposta, tots els que vulguis. Tots els que espectacular, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Molta per la Xeresa! José Luis Salmiñana. Tercer clasificado. Miguel Fernández. Un fuerte aplaudiment. Que tiene a correr, Lunipiera y Triador Maldía. I estem ja amb el campió que ha fet en uns 25 minuts i mig esta volta a peu a Xeresa. Mohamed, enhorabuena, primer que tot. Moltes gràcies. Bueno, conta'ns, com han sigut esta primera prova del circuit? Bueno, hi tens l'aigua també per respirar un poquet. Però com ha anat? Ah, mira, la primera volta que la faig esta. M'ha agradat molt el circuit urbà, després per fora el costeret, es puja i baixa, que això m'agrada a mi, molt de girs, i això em beneficia, però això també he pogut guanyar-la. Bueno, has fet molt bon temps, hauràs corregut per baix dels 4 minuts, segur. 3-11. 3-11 el quilòmetre, és una autèntica passada. Oh, sí, en un circuit com este, hem d'agrair, el bo que això, tornen les sensacions bones. Se te nota fresc, he de dir. Sí, però se podia venir un pilló més. Però bé, a divertir-me ja està. Bueno, pues... Va estar més agradable els compas que tant han tirat fort, de principi. Ara parlarem amb el segon i amb el tercer, però bueno, s'ha notat germanor, no? Esteu tot... Sí, ens tiràvem, ens ajudàvem un altre, i al final ja tirava el que podia. Però al principi ja ens tornàvem i tot, i... Ja, mi... Bueno, pues enhorabona. Moltes gràcies. I ens trobem ja amb doña Maria Isabel Ferrer, podríem dir ja. Ja tenia moltes ganes de tornar a entrevistar-te, en primer lloc, enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, de nou, dos anys després, no ha canviat res, continues guanyant tu les curses, Isa. Han canviat moltes coses, ara mateix estem on estem, i molt contenta de tornar a estar així, ara mateixa, en l'ambient, i una carrera tan xula. Eres la vigent campiona del circuit, comença la nova edició, tornes a guanyar, hauran canviat moltes coses, però estàs igual de fort, això sí. Ha baixat, ha pujat, ha baixat. Ara em trobo bé, m'ha trobat bé, m'ha sorprès, perquè porto un mes sense carreres, però es veu que descansar bé, així estic contenta. Com has vist la volta per la Xeresa? Ha estat bé? Està bé, està bé. Pensava que anava a morir-me més. M'ha mort, però bé, però una cosa bé. No, pues enhorabona i a seguir gaudint del dia. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, Isabel Ferrer, ja saben que va guanyar l'última edició del circuit, una autèntica crack i que continua. Anem a veure, perquè estem parlant de la primera prova, si continua també per a de nou ser campiona del circuit.
Doncs bé, ja està acabant a poc aquesta primera prova, està volta a peu a Xeresa en la seva 17a edició i ja estem començant a viure ja l'ambient postcursa, que són aquests moments de l'avituallament, de la beguda isotònica, del xelaet, del meló d'Alger, que ara anirem a provar, que no ens oblidem, i evidentment volem preguntar, bueno, com han anat aquesta primera cursa del circuit. Anem a juntar-nos, ahir hi ha un grupet del Club Atletisme Safortéica. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja estem tranquils. Ja t'has guanyat l'esmorzar. O, bueno, en esta vegada el sopar, millor dir. I la cervesa també. I la cervesa també. Com ha anat la cursa? Bé, molt bé, molt bé. La veritat és que feia un dia molt bo per a córrer, tenint en compte que és juliol, i molt bé, m'ha encontrat molt a gust, m'encanta córrer per Xeresa, l'ambient, fenomenal, oye, fenomenal. Sí, veig gent, Jorge, que tens el dorsal del circuit, per tant, intentaràs córrer totes les que pugues. Sí, sí, tinc la intenció de... Si puc córrer... Es 17, si pot ser, no? Si pot ser, sí. Intentarem. Bueno, fer bon temps, no? Perquè si ja estàs així és que ho va fer bé. Sí, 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 no, la veritat és que sí, molt bé. Molt bona carrera. Millor del previst. Això és boníssim, moltes gràcies. A tu. I enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, anem a seguir preguntant també, gent. Així tenim un grupet, anem a veure, jo què sé, estos que estan per així, per exemple. Hola, bona vesprada. Molt bé. Respira, primero respira. Sí. ¿Cómo ha ido la carrera? Muy bien, la verdad que muy bien. Después, has hecho buen tiempo, ¿no? Sí, sí, buen tiempo. Estoy recuperándome de una lesión, pero bien, maravilloso. Te veo entero, ¿eh? Te falta respirar, pero te veo entero, que está muy bien. 65 años, pero ahí estamos dándole todavía. Encima, este año hay categoría nueva para los de 65 más. Sí, eso lo veo muy bien, porque vemos mucha gente mayor corriendo. Y... ¿De dónde vienes? A ver, Antonio. Yo vengo de Denia. Del Sport Colau, muy bien. Y bien, ¿no? Entonces, ¿estás contento? ¿Vas a intentar correr todo el circuito? Sí, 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 sí. Me gusta porque venir a los pueblos a correr es maravilloso. Perfecto. Se disfruta mucho y de eso se trata, de venir a disfrutar. Perfecto, pues enhorabuena y a seguir luchando. Gracias. Gracias a usted. Bueno, eso es una locura. Més de 65 anys. Mira, está así el Andrés. Andrés, no te embaches, Andrés. Conta'm, ¿cómo estás? Cansado de reventar. Estás menjando un chelaet, això. Sí, vos uno. Gracias. Ara agafarem, no te preocupes. ¿Cómo ha anat la cursa? ¿Estás bé, no? Sí. Les pujades una miqueta fortes. Que Xeresa és el que té. Ah, no estem acostumats i... Però bé, ho hem fet, ho hem acabat bé. En el circuit de la Marina no mos queixem de les pujades, però així sí, és la diferència. Sí, però bé, ara veurem. És la primera. Ah, fem bon temps i ja estàs així, no està mal. No? Sí, sí, 32. Ah, està la mar de bé. Sí, sí, bé. Pues a seguir lluitant. Molt bé, gràcies. Gràcies a tu. Jo estic segur que no el fa falta presentació. Però bueno, en esta vessant no el coneixem tant, no, però es veu que estàs més fort que un bou, eh? No, home, no. Home, n'hi ha que fer algo, n'hi ha que manejar-se, no? N'hi ha que no siga tot... Exacte, que no siga falles i festa tot. Com has vist la volta per la Xeresa? Molt, molt divertida. Nosaltres que venim del món del trail i clar, quan hi ha un poquet de pujades i de més, és molt divertida. Damunt a fer calor, sí, a fer calor, però tampoc ha sigut un despropòsit, jo crec que s'ha pogut correr prou bé. I damunt després el xelaet, la cerveseta, el meló d'Alger, l'ambient... Pues carrera és ideal, és perfecte, no mos podem queixar. Quin temps has fet? Estàs content? 39, sí. Ostres, està superbé, està la mar de bé, no? Estic content. Quan jo dic que estàs més fort que un bau, és perquè és així, no? Les falles és el que dona. Tu que mires el món suix. Bueno, pues ara gaudir de lo que resta de nit. Vinga, mano, m'alegre de veure't. Gràcies. Adéu, adéu, adéu. Anem a seguir preguntant. Dime per així en mi, que tenim així, per exemple... Bueno, este xic grup d'ací. Hola, bona vesprada. Com esteu? Mira, s'aparten. Aparten, Violeta, jo sé que tu no t'apartes. Com estàs? Jo no m'aparte molt bé, gràcies. Com ha anat la primera d'este circuit? Pensé que bé, a veurem, el que passa és que feia molta humitat. Sí, això sí. Menys calor, però més humitat que 3 anys. Fa molta humitat, no calor, però sí la humitat, és important. Però ha anat bé, no? Jo el veig fresca, el veig a tope. Pensé que sí, a veurem. Ara veurem els resultats. Bueno, el resultat, l'important, no és tan important, l'important és haver-ho passat bé. Sí, això ho has fet. És la primera, es comencem ara. Bueno, pues moltes gràcies i enhorabona. Gràcies. Vine per així, Rebeca. Anem a seguir. Al final tot el món sabrà com es diu la càmera. Hola, bona vesprada. Hola, buenas. Com estàs? Molt bé, gràcies. Con el xelaet ja, molt bé, ja s'acaba la cursa, sí. Ja pots contar que eres finisher. Bueno, això és bo, no? Sí, això és bo, això és bo. Tu eres, anomenada, mira't el nom, te l'has llevat, eres del Camallaes. Ostres, este any sou una barbaritat, eh? Este any sí que som prous, hem fet bona plantilleta. I damunt les xiques sempre són les que guanyen. Sempre, i els xics també. I els xics també, molt bé. Bueno, estàs content en Xeresa, no? Sí, molt content, l'ambient i tota l'organització, molt bé, molt xula. Bueno, pues ara disfrutar del xelat. Moltíssimes gràcies. Això és un no parar, això és un no parar. Anem a fer una última pregunteta. A este grup d'ací, molt bona vesprada. Pilla't el meló en la boca. Què? Bueno, com està? Pues mira... Vas a dos mans. A obert el xelat i pues a replegat el meló. Com ha anat la cursa, la volta a peu? Molt bé, tranquil·let.
en acompanyant, que el tinc per ahir. Sí, de normal les càmeres solen fugir, això és de veure. Sí, molt bé, molt bé. Cansat, però bé, content. Ja hem fet la primera. Tu estàs apuntat al circuit sencer, per lo que veig. Així, que intentaràs correr totes les que pugues. Totes les que pugues, si no em pillen treballant. Mira, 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 fíjalo. Però ahir n'hi ha més, és que això sempre fan el mateix, també vaig a dir-te. És habitual, bueno, doncs enhorabona. Gràcies, vale. Hola, bona vesprà. Bona vesprà. Això del xupetí xina o de la camiseta fofi, perquè no es perga ningú. Claro, així no mos veiem, sabem on estem sempre. Bueno, sou del Real de Gandia, del club de futbol Real de Gandia, la seva vessant del running, que bueno, el Real de Gandia és que té moltes coses, el volei, el running, el futbol, és un no parar. Com esteu? Com ha anat la cursa? Bé, molt bé, contents de tornar a començar un circuit. El retorno, viene lesionado, ha retornado aquí a las carreras, el capitán del equipo. El capitán. Ay, está espectacular el capitán, tenim el capitán. Ja, ell posa el títol, ja, o no? 6 mesos de baixa, el tio, i mira-lo, ahí está. Sí, cabrón, mira. Pues està fort, te poc un bou, no? Estem, que és prou. Estem. I tu, com l'has viscut, com ha anat? Ja, de puta mare, patint, per ser la primera, però bé. La primera de moltes, no? Com a mínim del circuit. Com a mínim de 10-7 més. Jo sí, hasta que en guanyi, una vegada en guanyi ja en retire, així no, ja. Ja, qui entra primer en meta? Ei, home, ei, per suport. Home, jo l'he vist entrar en meta, assenyalar a càmera i tot, t'ha agradat? A mi sí, jo guanyant al César ja tenia bé. Mira, César, mira, bé. Això és una locura. Mira, ara s'arrima César per ahí també. Hola, César, com va? Res, així, agarrant-me-lo, que va molt bé. Ara, pa. Ell diu que el seu objectiu era guanyar-te a tu. Sí, la veritat que al final l'he tingut que deixar perquè no m'agrada que la gent patisca tant i dic, va, vaig a deixar-lo guanyar. Germanor. Un poquet germanor. L'important és que ho heu disfrutat, això sí. Sí, però ho han passat molt bé, està superorganitzat i donen de tot, tenia que... tots contents. Ara de soparat. Això és, això és el que val, si no, no val per res d'això. Ale, pues, a gaudir, gràcies. Gràcies, tara. La veritat és que teníem moltes, moltes, moltes ganes de tornar amb Soul Runners i de que començara de nou este circuit de curses populars a Fort Valldigna. I és que ja ens hem convertit en una tradició. Ja s'ha acabat la primera de les proves, la volta a peu a Xeresa, la pròxima serà la volta a peu a Dor, però com sempre nosaltres volem acabar com fèiem fa 2 anys, que és provant el meló d'Alger. Ja saben que ens hem convertit en els autèntics catadors. Moltes gràcies a tot l'equip voluntari que està per allà darrere. Moltíssimes gràcies i nosaltres el que fem és acabar sense oblidar-nos, això sí, de donar-vos les gràcies per estar sempre a l'altre costat. Així, pues, ha sigut un plaer este primer Soul Runners d'esta nova temporada, 5ena ja, ja són unes quantes, ja pel meló d'Alger. Està espectacular, eh? Jo em quedo menjant, Maru. Vale. When the plan's going in, if you got a car, spill it, 'cause I need it, duh. Money is f***ed in it, I don't wanna think about it. So if you know the song, sing it, 'cause I need it, duh. Take me to a place where the music's loud, I don't wanna think right now. Flashing lights running through the crowd, I don't ever wanna stop. So let's get out, let's get out. I got money in my pocket and I'm about to f***ing drop it with you now, with you now. Tear the roof off every building, I know I'll be spending millions with you. Just tell me what you wanna do. So let's get out, let's get out. I got money in my pocket and I'm about to spend it all on. Feel it, 'cause I need it now. Money is a f*** in it.